Molt bona nit. Amb un cartell 100% femení, va commemora el 25 aniversari del seu festival internacional Nits al Castell, que Sole Jiménez obrirà el proper 6 de juliol. L'ex-cantant de Presuntos Implicados ha estat en la presentació que tenia a lloc a la mateixa fortalesa. Aquesta és avui la nostra notícia destacada del dia, que en un moment ampliem, però ara, com sempre, repassem els nostres titulars. Xativa celebra el 25 aniversari del Festival Nits al Castell amb veus femenines de reconegut prestigi. Un total de 37 empreses locals participen en la desena Fira Comercial i Gastronòmica de Benigànim, que també compta amb l'exposició sobre la insigne benefactora Leonor Ortiz a la Casa Ribelles. Amb més de 60 tendals, Canals ha celebrat amb èxit una nova edició de la Fira Comercial organitzada per la Regidoria de Promoció Socioeconòmica de l'Ajuntament i l'Associació de Comerciants Associem en la que han participat 40 establiments locals. Guadasequies renovarà les seues instal·lacions esportives amb ajuda de la Diputació de València. Vora 3.000 persones participen en la primera fira d'ocupació i formació activa a Toliva. Com els comentàvem a l'inici del nostre informatiu, veus femenines de reconegut prestigi protagonitzen enguany el 25 Festival Internacional Nits al Castell de Xativa. Els dissabtes de juliol passaran per la fortalesa Sole Jiménez, Chambau, Marala i Passió en Vega. Les entrades es posen a la venda demà dimarts. Sole Jiménez, Chambao, Marala i Queralt Laoz i Pasión Vega. Aquest és el magnífic cartell tot conformat per dones amb què Xati va celebrar les noces de plata del seu Festival Internacional de Música Nits al Castell, una edició especial que s'ha presentat a la mateixa fortalesa. Hem intentat millorar-lo, hem intentat democratitzar-lo, hem intentat en definitiva portar-lo a diferents nivells, a diferents tipologies de música i en guany volíem donar un passet més. Sempre anàvem en el 50-50, no? en la llei de paritat de respecte a les dones, però en guany volíem donar un passet més, pensàvem que era un molt bon moment per a llançar un missatge també com a, com a ciutat, a l'hora de programar eh, aquest 25 aniversari, que el 100% de les actuacions que se portaran a terme en, este, en esta edició d'enguany foren, foren dones, foren dones creadores, foren, foren, dones cantants, i bueno, ho hem aconseguit. A més a més, jo crec que a ha un magnífic nivell, amb el qual li agraeix a Rafa i a Sole que estiguen així. Una presentació a la que ha assistit Sole Jiménez, qui obrirà el festival el 6 de juliol. Compta amb més de 40 anys de trajectòria i principalment ha Desenvolupat la seu carrera como vocalista y compositora del grupo presuntos implicados amb el cual graba deu disc y aporta canciones como alma de blues o mi pequeño tesoro y textos como el de la coneguda como hemos cambiado sole que os va a mostrar impresionada el spy que oferéis el castell ya va a avisar que adecuará el repertorio yo venir eh, aquí pues es un, un, un placer y un honor que, que... Que pueda venir con, eh, con esta celebración de estos 40 más, ya empezamos ya 41, ¿no? Eh, años en la música, pues eh, es un repertorio que sé que además la gente lo está disfrutando muchísimo, porque es lo que nos estaba ocurriendo en todos los conciertos que hacemos de esta gira. Y, y sé que esa noche pues vamos, vamos a hacer también un concierto viendo el sitio. Ya sé que vamos a cambiar el repertorio un poco y lo vamos a hacer un poco más especial, más adecuado eh, para, para el sitio, para el público, para, para el festival. Y, y, que, y además está rodeada de, de grandes compañeras como Espasión o como La Mari me hace mucha ilusión y casi que me apuntaré también si puedo a alguno como espectadora para, para poder gozar de, de esta experiencia que que, que va a ser preciosa, ja lo sé. Maria del Mar Rodríguez Canero, coneguda artísticament com a Chambao, presentarà el dissabte 13 de juliol el seu últim treball en la Cresta de hora, publicat en 2023, i repassarà també els temes més destacats de més de tres dècades de carrera. El dissabte 20 de juliol serà el torn de Marala i Queralt Laoz. L'aposta la per la música eh, més, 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 actual en, en les Marala i en Gerard Laoz. Eh, pensem que és una dupla de, de concert que, que pot cridar molt la gent, una gent inquieta. Ara hi ha tot, hi ha tot un moviment no? al voltant de... De, de Rodrigo Cuevas, n'hi ha tot un moviment al voltant de resignificar el eh, que és el, la tradició i el folklore musical. El, fa dos anys portarem, no, l'any passat portarem a Tanxungueiras, sí. I, i a aquest nivell, doncs, eh, l'Esmeralda i, i que era la OZ representen això. I aquest 25 aniversari del festival conclourà el dissabte 27 de juliol amb l'artista Passion Vega i el seu espectacle L'Orca Sonoro. Passion Vega ja ha vingut així al, al, festival fa, fa, molts anys. Ara ve en un altre, en un altre imaginari perquè va parlar-nos, eh, és un espectacle que diu L'Orca Sonoro, eh, és molt adient, eh, respecte a la figura de, de l'Orca i després ella, pues, bueno, en la seva veritat, com a, com a andalusa, Eh, que pot aproximar-se no, a aquest l'orca més, més íntim. Un cartell de luxe per a una cita que ha esdevingut en el més destacat producte turístic de Xativà. El festival Nits al Castell és un dels millors productes turístics que té la nostra ciutat. És un producte turístic basat en allò en el, en el que la nostra ciutat és capdavanter, que és en el patrimoni i en la cultura, el ser capaços d'unir en un mateix esdeveniment el nostre patrimoni, el nostre buc insígnia insignia de, de la ciutat, que és el nostre castell, més a més a més, la nostra aposta decidida com a ciutat, com a govern, per, per la cultura i per la música. El nombre que té este festival Habla por sí solo, eh, no solo en la comarca, también en Valencia, todo, todo el mundo sabe es que Jativa eh, viene haciendo un, un festival que, es, que, como tú dices, es más que un concierto, es, es una experiencia en sí misma, porque además es en las, las noches preciosas que tenemos por, por aquí, lo reúne todo, como tú dices, un poquito de gastronomía, el paseo, el, el turismo, lo reúne todo. La gente que ha venido durante estos 25 años no ha sido cualquiera, también se ha cuidado mucho el... el la qualitat dels artistes i eso va haciendo que que el poço que va deixant sea, sea tan bo bueno com el que ara mateix tenèis, no? Les entrades es a la venda que és dimarts 23 d'abril a partir de les 12 hores a un preu de 20 euros. Serà a través de la plataforma de venda d'entrades 360 360es També ho podran fer les persones si a través de la pàgina web de Xativa Turisme també hi trobaran el cartell i l'enllaç per a poder anar a la plataforma, però nosaltres recomanem que la gent es dirigisca directament a la plataforma a tenir 360 puntes. Així mateix, eh, les persones que, que que vulguin podem passar per l'oficina de turisme eh, en horari de l'oficina de turisme a comprar les entrades allí en físic. El cartell d'aquest 25è aniversari del Festival Internacional Nietzsche al Castell ha estat dissenyat per Elena Hortolà. Un intens cap de setmana és el que s'ha viscut a Benigànim amb la desena fira comercial i gastronòmica que ha aglutinat a 37 establiments. Així també s'inaugurava l'exposició dedicada a la seva benefactora, Leonor Ortiz, part implicada en el procés de beatificació de la Beata Inés. La desena edició de la Fira Comercial i Gastronòmica de Benigànim obria les portes el passat divendres de 9 d'abril, disposada a viure un intens cap de setmana en el que rebria ciutadans i visitants que passejarien per la plaça major i els carrers adjacents on es trobaren amb els tendals de 37 comerços participants en els que s'oferia una gran quantitat i varietat de productes i serveis. La veritat és que la fem perquè a la gent li agrada molt que la fem, la gent eh, participa molt, i eh, nosaltres el que volem és fomentar el comerç i l'hostaleria si en benegànim. De fet, eh, són 37 comerços i, eh, i bars i restaurants que participen ací en la fira i eh, en el recolzament de l'Ajuntament, nosaltres el que fem és que aquest esdeveniment en el cap de setmana es faci possible. Aquesta fira és una gran oportunitat perquè el nostre comerç local pues, uh, venga i, uh, i és un gran impuls per a, per a d'ells, tant a nivell de comerç local com a nivell de, de la part gastronòmica, que és en la que estem ara mateix. Hi ha un total de 27 comerços locals i 10 que tenim així en la fira gastronòmica. La part gastronòmica estava ubicada al Parc de la Beata i al llarg del recorregut podíem trobar tallers infantils com pintacares o globoflexia, animació i actuacions musicals. S'espera ambientar i animar un poc més aquesta zona. Per a posar en valor l'atractiu comercial i gastronòmic de Benigànim, ha estat imprescindible la col·laboració conjunta entre l'Ajuntament i l'Associació de Comerciants i Empresaris de Benigànim, ACB, de la que formen part 65 comerços de la localitat. Ahí està ACB per impulsar i per treballar perquè la gent tisca i la i que el comerç no, no es mulli a Benigànim. Us puguem trobar de tot, des de sabateries, roba, esport, eh, eh, joieria, que és el meu, a veure papereries, tenda de, de floristeries, a és que no voldria deixar-me en cap però, però la veritat és es que sí, que n'hi ha piensos, n'hi ha, ha molts mobles, n'hi ha de tot. A l'obertura de la fira també van estar presents alcaldes de localitats veïnes com Juan Carlos Roses, d'Albaida, Ramon Vidal, de l'Olleria, regidors i regidores de la Corporació Municipal o el recent nomenat president de la Mancomunitat de la Vall d'Albaida, Ismael San Víctor, qui va posar en valor el paper fonamental del comerç local a la comarca. Les iniciatives fan que animen a molta gent a més com que concentra molts comerços de diverses índoles en un mateix lloc, atrau moltíssima gent de fora i això és fenomenal per als comerços. Sí, sí. Aprofitant la desena fira comercial i gastronòmica, l'Ajuntament de Benigànim ha inaugurat també l'exposició dedicada a la figura i el llegat de la insigne benefactora Leonor Ortiz, que es podrà visitar fins el 30 d'abril a la Casa Ribelles. Això ha sigut una iniciativa de l'Ajuntament dins del marc de l'any Leonor Ortiz, perquè estem celebrant l'onguany, precisament en 2024. Són 100 anys de la mort de Leonor Ortiz y el Ayuntamiento, pues a Volgut destacar este año y la memoria de la señora que va a fundar el asil de Hermanitas de los Ancianos y la iglesia de Ortiza. Y ahora, aprovechando los 10 de la fira, era esta exposición para replegar un poquito el testimonio material y documental que ha quedado de la señora Leonor Ortiz. La idea és en dos grans ambients, un s'han recreat escenes del que, seria la, lo que podria ser la casa, la vivenda de doña Leonor Ortiz, que moltes de les hores de la seva vida es van desenvolupar en l'àmbit domèstic, i hi ha una recreació d'ambients en mobles de l'època, algunes peces sí que són originals del patrimoni personal de doña Leonor, com per exemple les peces devocionals, com la Mare de Déu de Vestir de finals del segle XIX. De I l'altre ambient sí que ha replegat documents, relatius a la fundació de l'asil, a la festa que es va fer per a tal aconteciment, a la, a la iglesia de l'Ortisa o a, també n'hi ha documents personals de factures, etcètera, de doña Leonor Ortiz. Descendent d'una de les famílies més influents del benigànim del segle XIX, filla de l'alcalde i germana de Fèlix i Antonio Ortiz, sacerdots amb especial importància per ser part activa en les diligències del procés de beatificació de la Beata Inés, Leonor Ortiz dedica la seva Fortuna el documental material més important del poble, l'Església Neogòtica de Benigànim. Gràcies a ella es conserva també la seva casa senyorial, l'asil d'aleshores i actual centre de salut i altres obres com el propi barri de l'Ortissa, el parc amb el mateix nom situat a l'hort de la casa de Leonor Ortiz o el xalet modernista Caseta Santa, ui de propietat privada. La desena fira comercial i gastronòmica de Benigànim tancava el diumenge 21, com era d'esperar amb una gran afluència de públic i amb l'èxit que any rere any avala aquesta cita dedicada a l'empresariat local. I altra fira comercial és la que s'ha desenvolupat en Canals, que per primera vegada ha durat dos dies. Una cita que aglutina a comerços, a serveis i associacions locals. També ha introduït, altra novetat, la primera mostra de cassoles. L'Avinguda Vicent Ferri de Canals ha acollit una vegada més una nova edició de la Fira Comercial que busca fomentar les compres en negocis locals i donar a conèixer al veïnat l'oferta existent d'empreses relacionades amb el sector serveis mentre es gaudeix d'activitats per a tots els públics. Aquesta iniciativa, organitzada per la Regidoria de Promoció Socioeconòmica de l'Ajuntament de Canals, junt amb l'Associació de Comerciants Locals Associem, presentava com a principal novetat el desenvolupament de l'esdeveniment dividit en dues jornades, el dissabte 20 i el diumenge 21 d'abril. Hem aconseguit en un any ampliar la fira tot el cap de setmana. Antigament es feia només els dissabtes per demanda de lo que és l'associació de si de venedors de, de canals. Pues era una petició des de fer molt de temps, i en guany ja fem la, la novetat de que fora dissabte i, i diumenge. La veritat és que molt bé perquè eh, èxit de participació. La Fira Comercial de Canals, amb més de 10 anys d'història i una periodicitat bianual, és una de les cites més importants del sector en la comarca de la costera i ja atrau en cada edició un alt nivell de participació tant de negocis com d'entitats i de públic de localitats veïnes. Les activitats i les compres es van completar amb la participació d'altres associacions com AFA, l'Associació de Familiars i Persones amb Alzheimer i altres demències, i ASCADIS, la de Persones amb Diversitat Funcional. Altra de les novetats més destacades ha estat la proposta per a dinamitzar la fira comercial, la primera mostra de cassoles de canals. Pel que fa a les actuacions, el club esportiu Do Chang de Canals va realitzar una exhibició de taekwondo i també els més menuts van estar ben entretinguts amb els diferents tallers, actuacions o el circuit viari del comerç Premium Shop Bike amb la col·laboració de la policia local. La Fira Comercial de Canals ha tancat aquesta edició primaveral, sent de moment un referent en el territori pel que fa al foment de l'economia local. Tant la gran participació d'entitats com la bona acollida que té entre el poble en cada edició, sumades a la ferma aposta del Departament ADL de l'Ajuntament i Associem per a repetir aquesta cita bianualment, mostren el compromís de Canals amb el comerç de proximitat, empàtic i sostenible. El president de la Diputació de València, Vicent Mompó, ha visitat Guadasequies per a abordar els projectes que es posaran en marxa amb finançament de la Corporació Municipal. Són més de 777.000 euros del Pla d'Inversions. Entre altres, serviran per a renovar les seues instal·lacions esportives. El president de la Diputació de València, Vicent Montpó, continua amb el seu recorregut per la província per a conèixer de primera mà els projectes plantejats pels municipis, a més d'escoltar les necessitats dels alcaldes, ja que aquest ha estat l'objecte de la seva visita a Guadasequies, on ha estat acompanyat per l'alcaldessa Virginia Contreras. Després de la recepció a l'Ajuntament i la firma al llibre d'honor, Montpó s'ha reunit amb l'equip de govern per abordar assumptes d'interès així com les inversions que es duran a terme amb el Pla Obert d'Inversions. A es li corresponen un total de 777.481 euros. A l'hora de prendre decisions no és el mateix prendre la decisió des d'un despatx en València sense conèixer realment el poble no?, o l'instal·lació que va afectar-li que vindrà així, no sols a veure el problema sinó també a escoltar els nostres alcaldes, les nostres alcaldesses en concret avui estem en Virgínia en la seva i en, la, i en el seu equip de govern, doncs perquè ens transmetisquen no? què és el que volen fer i quina solució volen posar als problemes que tenen. I pensem que la Diputació, com hem dit sempre, no? és una institució que és, que és vital per a tots els nostres pobles, però especialment per als més xicotets. Sí, veure, el plan d'inversions eh, és el pla eh, fetitxe, un poc el pla estrella no, de, de la Diputació. Eh, precisament, bueno, sabeu que, que depèn de l'àrea de, de cooperació que, que dirigeix la, la vicepresidenta de l'Enguís, que és d'ací també de, de la Vall del Baida, i, i pels nostres pobles eh, ho diguem també, no? molts pocs pobles podrien fer inversió si no fora pel, pel pla obert d'inversions de la Diputación, ¿no? Es una institución que no me cansaré de repetir que he dicho siempre, ¿no? Eh, es indispensable para nuestros pueblos y animo a continuar apostando por ellos y, y de la seva mal seu costat a ayudarnos en, en todo lo que necesiten. Pues porque creemos que es muy importante que, que la Diputación venga de primera mano vea en la situación del pueblo, que nosotros podamos contarle cuál es nuestra preocupación o cuáles son los mayores problemas que nos encontramos, porque ellos desde la Diputación pues siempre pueden guiarnos a, a... A llegar a, a buen puerto. Una de las actuaciones más me devoran de la renovación de las instalaciones esportivas del poble, Actualmente ya recientes... con la pista de tenis que estroben en mal estado y no se utiliza, por la cual cosa se ha proyectado la construcción de una nueva pista multiesportiva. Aquí hacen falta varias reformas, pero como una primordial queremos eh, reconstruir la pista de, de tenis que está en desuso prácticamente y queremos hacer una multipista y que se puedan practicar varios deportes como el baloncesto, el badminton o balonmano que se pueda dar, dar un uso y, y aparte pues eso, acondicionar todo lo que es el vallado y demás que está con el paso de los años bastante deteriorado. Y otra buena parte del Plau Verde Inversions ya sabe también el seu destino. Tenemos que hacer reparación de locales municipales, tenemos que reparar aceras que no están bien acondicionadas, parques, que tenemos bastantes parques infantiles pero hay algunos que necesitan también de, de algún añadido. Eh, queremos hacer seguramente tapar la paz del pueblo para poder hacer ahí actuaciones y, y que las inclemencias del tiempo no, no nos estropeen las, las actividades. Y bueno, la verdad es que tenemos un, un, un programa bastante ambicioso. Para finalizar la visita, el presidente ha podido saludar en la Yard del Chuvilach a los miembros de la Asociación Dames de Casa y Chuvilach. I continuem amb més fires, en aquest cas la primera fira de formació i ocupació d'Oliva, que ha comptat amb l'assistència de vora 3.000 persones. Així, el centre polivalent es va dividir en tres espais diferenciats. Un per a marató d'entrevistes, altre per a estants de formació i un últim com a escenari per a ponències. La primera fira d'ocupació i formació activa a s'ha saldat amb un èxit rotund, amb vora 3.000 persones participants. Una fira que durant tota la jornada del divendres de 9 d'abril va reunir en un mateix espai al centre polivalent a les empreses que busquen treballadors, a les persones que busquen un treball i a tota l'oferta acadèmica possible. Les xifres, a més, no deixen marge per als dubtes. 660 persones inscrites, 1.779 candidatures rebudes, 140 ofertes de treball, 206 persones entrevistades i 450 entrevistes realitzades. Cap destacar també que de tots els inscrits, el 62% eren d'Oliva i el 58% dones. Aquesta ha estat una iniciativa conjunta de les regidories d'Ocupació i Empresa, Educació i Joventut de l'Ajuntament d'Oliva. Tots han cregut en aquesta fira i la il·lusió i esforç posat en l'organització s'ha vist en el resultat. Estem molt contents, ha sigut un èxit, hem complit expectatives i es hem passat de la previsió que teníem, perquè és importantíssim des de la nostra administració estar al costat de les empreses i sobretot a la gent que ha de buscar la seva feina per primera vegada o decidir en orientació, però tant és molt important aquesta aquesta fusió entre l'orientació i ocupació i per això aquesta fira ha sigut un èxit i estem més que contents i hem de sumar edicions. El centre polivalent es va dividir en tres zones que van estar plenes des de primera hora. Marató d'entrevistes, lloc per a les ponències i els estants de formació, més d'una trentena. Una part formativa que va incloure des de la Universitat Politécnica de València, els instituts Gregori Mayans i Gabriel Ciscar, o els cossos de seguretat com policia local i nacional i guàrdia civil, fins a centres de formació certificats de professionals a programes de pràctiques o mobilitat internacional. Tot un ventall d'oportunitats i opcions per als joves. Destacaria el gran èxit de la participació de tots els joves i tots els estants de formació, tant instituts com universitats, centres de formació professional, que pense que donen als joves l'oportunitat de saber què és el que vull per al meu futur i, i si no ho sé, ahir puc trobar-ho, no? Em poden orientar en, en les diverses rames i els, els diversos àmbits que hi ha per a encarar el nostre futur de la millor forma possible i estic encantada d'haver vist la gran participació que ha hagut. Jo crec que una decisió molt bona que ha fet l'Ajuntament d'Oliva Crec que aquesta forma de que la joventut, i la gent que vol buscar un lloc de treball tinga un punt de referència i que sàpiga què són les capacitats que té la, la població per a la seva formació, és fonamental. I a més, una cosa molt important és que vegin, que moltes vegades no hi són del TikTok i no hi són de les redes socials, però després n'hi ha un món a part de tot això i així, com, com heu vist, està, ho poden veure perfectament. Jo crec que és una forma d'obrir-los els ulls fonamental per a la, la joventut aporta molt de benefici per a ells per a poder conèixer l'oferta formativa dels pobles que, que els envolten i per a poder triar tant un futur per a continuar estudiant com un futur laboral. Hem portat els alumnes de quart d'ESO perquè hem vist apropiat que ells vingueren a pegar una miraeta, a veure quines són les seues opcions de futur, quina opció tenen a l'hora de triar estudis. Només no està sols el batxiller, si també hi ha molta oferta formativa a nivell cicles, mitjans, FPs bàsiques, en algun cas que algú necessite i entre tanta oferta trobem fins a cicles formatius de tècnic de jardineria i floristeria i de producció agroalimentària, que al cas d'Oliva té gran eixida professional. A Gregori Mallès tenim la família agrària, tenim implantat allí dos cicles de grau mig, jardineria i agroecologia i també la FP bàsica de jardineria i floristeria. Vale, què fem? Allí fem des de jardins, vale, i a part, en el cicle d'agroecologia fem la part tota agrícola, eh, des de cultius hortícoles, frutals, etc. És un, també un sector professional, en auge, així en oliva, i el que sí que podem dir que pràcticament tots els alumnes que cursen el cicle que també hem de dir que no són molts comparat amb altres cicles que poden ser més atractius per a la gent jove, però el que sí que tenim és que eh, pràcticament, si no el 100%, pràcticament del 100% de, de l'alumnat acaba incorporant-se a una empresa perquè sí que hi ha molta demanda de jardiners, perquè és una, una, una ciutat turística que té moltes cases residencials, en el seu jardí privat, té pues això, jardins públics, n'hi ha un camp de golf i en general pues, podem estar contents en aquest sentit. A la marató d'entrevistes foren 36 les empreses que posaren damunt la taula 140 ofertes de treball. Pel que fa a les empreses participants, foren tant locals com ara el grup Les Dos Junes, CHG, Oliva Nova, Refrescos Ibèria, King Regal, Construcciones Just o Plas Fesa, com diversos hotels de fora, Carrefour, Alehop, algunes STT i consultores de recursos humans. I la Fira també va apostar per la inclusió, amb la publicació d'ofertes dirigides a persones amb discapacitat. Des del principi de la legislatura teníem clar que la Fira en aquestes característiques era necessària. No volien només una Fira d'estudiants o una Fira d'ocupació enteníem crear un fòrum per atendre les necessitats tant de les persones com de les empreses. De les persones de totes les edats, homes i dones i persones que han discapacitat, perquè la nostra fira és també inclusiva. I també de les empreses, el nostre motor econòmic i per tal de facilitar amb els recursos necessaris el seu bon funcionament i creixement. És necessari que el públic estigui agarrat de lo privat. Esta fira eh, per l'Ajuntament d'Oliva super superimportant però, com hem dit, eh, unir lo que és els estudiants en la formació i també en l'ocupació. Ha sigut un èxit i, i, esperem que, que en pròximes edicions encara podem millorar molt més. També des de si llançar la, la, la pincellà que les xicotetes empreses també invertisquen en els seus treballadors. Que un treballador vagi 30 hores a fer un curset de formació no vol dir que són 30 hores que li he pagat gratis, no. Ese treballador que l'empresa xicoteta, perquè les grans ja ho fan, és 30 hores equival que serà més efectiu, serà més rentable a llarg plaç i estarà el seu treballador més preparat, però inclús el mateix treballador estarà més content i més a gust perquè veu que ell va enriquint-se de la feina que fa, va progressant, va prosperant, va ensenyant-se. I l'obligació de les grans empreses, de les empreses i de la part pública és participar, és invertir, formació i empleo. Si no fem les dues coses, farem una mala qualitat dels treballadors i una mala qualitat dels llocs de treball. I per últim, però no menys important, fou l'espai dedicat a les ponències centrades en l'emprenedoria i com preparar-se a un procés selectiu. I amb uns conferenciants de primera fila, Pablo Peñalbert, Bernat Escalera i Rafael Armero. Per altra banda, també vam pensar, de dir, i per què no fem unes ponències, unes, xer, unes xerrades, per a eh, orientar el nostre alumnat per a que no sols mm, focalitzi la seva eixida professional de treballar per contra d'aliers, sinó que també eh, doni aquest pas d'emprendre i muntar la seva pròpia empresa. O, per altra banda, també mm, tindre una xerrada, d'una ponència com la que ens ha donat Bernat Escalera de quins, quins són els tips, quins són els consells a l'hora d'afrontar una entrevista de treball i un altre ponent que vam aconseguir, que era Rafael Armero, que ha sigut el que ha tancat la, la jornada, que ha sigut el que ens ha donat doncs això, com has de fer un, un elevator pitch, és a dir, com has de vendre un projecte teu empresarial quan no tens diners però tens una idea que tu creus en ella i necessites buscar un soci capitalista per a el doni recolzament per a muntar el teu propi negoci. Nosaltres volem aportar aquest granet d'arena per part del Departament d'Educació per a que el nostre alumnat pues, també tinguera pues, això. Unes xarxes, d'unes ponències també que els ajudaren també a orientar-los i a clarificar les seves idees de cara al futur professional. Una fira, per tant, ben pensada i executada, que ha ajudat a les empreses a buscar els millors candidats, a les persones a aconseguir feina i als més joves a conèixer l'oferta acadèmica i laboral més adient als seus gustos i capacitats. I des de l'administració local ja s'està treballant en la segona edició d'Activa Toliva. I demà serà un dia prou assolellat i de gran oscil·lació tèrmica i amb frescor pel matí. Les tres capitals compartiran una mínima de 6 graus, de màxima 21 per a Xàtiva i 20 per a Ontinyent i Enguerà. No tan acusada serà la diferència de temperatures a les comarques costaneres. Així es compartirà la màxima de 7 graus, de mínima 10 per a Gandia i 8 per a Denia. En l'apartat de col·laboracions dels nostres espectadors, un cel prou ben nubolat s'ha vist a l'albada de Huides de l'Olleria presa per Mariniedes Sánchez. Més ras fou un l'amaneixer d'air diumenge viscut a Fontanars, com ens mostra Josep Gandia. En dènia es contemplaven núvols baixos amb ambient fresquet, son obra d'Andrés Fornés. I ja saben que si volen col·laborar en aquesta secció només han d'enviar les seues instantànies del dia al correu info arroba comarcal.tv. I també ja saben que totes aquestes notícies ja les tenim penjades a la nostra pàgina web comarcal.tv. I així, com sempre, acomiadem aquest informatiu. És tot, ens veiem en properes edicions.